Estem bastant malament. Estem millor que fa anys, és a dir, per exemple, a nivell de qualitat de l'aigua, dels anys 70 o 80 ara hem millorat, però no estem per tirar coets. És a dir, i la situació en zones com el Baix Llobregat, en zones com el Vallès, etc., tenim que els rius es fan servir de corredors d'infraestructures, passen carreteres, vies de tren, indústries, edificacions edificant en zona inundable. Llavors, d'alguna manera, hi ha molta feina a fer i jo fugiria del cofoisme. Si fa més calor, si la temperatura puja, hi ha més evaporació. I les plantes també transpiren més, suen més pels poros, les plantes perden més aigua. Llavors, això fa que la evapotranspiració, que és un concepte que suma evaporació i transpiració vegetal, sigui més gran. Al mateix temps, és a dir, plou menys i s'evapora més aigua perquè fa més calor. El resultat és que queda menys aigua disponible pels aqüífers subterranis i per l'aigua superficial. Llavors, què ens passarà? Ens passarà que els cabals, com està passant ara, ja constatem la tendència, disminuiran els cabals dels rius, però al mateix temps esdevindran més irregulars. Què vol dir això? A nivell estadístic, les ratxes seques, les sequeres, cada vegada són més llargues i més freqüents. I tots els models predictius, ens diuen que cada vegada hi haurà més sequeres i de més durada.